Seria com una mel. Més aviat et troben estrany i s'aprofiten de tu. Qui no s'ha sentit així alguna vegada? I això li provoca aquest esvaniment de la personalitat. Un quadre és fet de pensament lògic i tècnic, en canvi un fill és fet d'amor. És un do de Déu. Et demanaria que no em miressis com si fos una cosa. El blanc és la